Estic recollint arrels pel gran barrufet! Estic recollint arrels pel gran barrufet! Estic recollint arrels pel gran barrufet! Estic... Oh, ostres! Sempre ensopego amb algun coi de roc! Apa, si sóc jo! Però el pic no el tinc pas trencat! Pedra, idiota! Estic recollint arrels pel gran barrufet! Estic recollint... Oh! Oh! Ostres! Com havia sortit a la pedra? Aquesta pedra veu les coses abans que passin! Renoi, ja veuràs quan ho expliqui el gran barrufet! Estarà tan content! Una pedra? Sí, feia un forat amb el pic i de cop... Que traça, no he tingut gaire bon dia. Se m'ha filtrat aigua per la teulada i m'ha fet malbé algunes de les millors arrels per fer pocions. I esperava que em portessis alguna arrel més, francament. Perdoneu, gran barrufet, però és que aquesta pedra és... Ara no, poca traça, estic molt enfeinat. Ostres, tu, sí, gran barrufet. Que dur, mira quina pedra. Què? Una pedra? Sí, prediu el futur. El futur, el poca traça, tu somies i jo també somiava fins que m'has despertat. Presumit, vols veure una cosa molt barrufadora? Jo ja ho sóc prou, gràcies. Deixa, rondinella, vols veure la meva pedra? Barrufa el futur. No suporto el futur. Vaja, ostres, ja hi torna! Ei, si és el llaminer que llença tot de llaminadures! Ei, barrufets, sabeu què? Predic que el llaminer llançarà tot de llaminadures! El llaminer llençar llaminadures? Apa, què? Oh, poca traça, no em facis riure. Quin fàstic a les escombraries! No me'n sé avenir. Llaminer, que t'has barrufat trastocat? No, m'he equivocat i he posat sal als pastissos en comptes de sucre i ara no valen res. Ho veieu? Tal com havia dit la meva pedra. Ostres, deixa'm veure aquesta pedra. Jo no he dit res. Jo tampoc. Reconèixer-ho, has endevinat per casualitat. No res d'això. Ha sigut... Oh! Espera! Ostres! Veig la casa de la barrufeta! I s'enfonsa a terra! Au, no em facis riure. La casa de la barrufeta està perfectament barrufada, però que ho sé perquè li acabo de fer un soterrani. Ah, sí? Però havies d'esperar i posar-hi aquestes bigues abans. Quines bigues! Oh! Moltes gràcies, forçut! Renoi, no me'n sé barrufar. Poca traça, què més hi veus en aquesta pedra? Què es barrufa aquí, barrufets? És la meva pedra, gran barrufet. Barrufa el futur. Em sona això. Sí, ara me'n recordo. Qui desenterra la pedra, només aquest pot veure el futur. I ningú més. Sóc jo! Sóc jo! Suposo que és una cosa inofensiva, poca traça. Però recordeu, barrufets meus, el futur es fa dia a dia. No és una cosa per mirar en una pedra. Sí, gran barrufet! No n'estiguis massa pendent, poca traça, creu-me. No, gran barrufet! No, gran barrufet! Quin és el meu futur, Digue'm el meu poca primer. traça? Alto! Alto! El gran barrufet ha dit que no n'estiguem massa pendents. Anem, poca traça. T'acompanyaré fins a casa que no t'empipin, com hauria volgut el gran barrufet. De pressa, poca traça, demana-li el meu futur, tots els detalls, ho he de saber! Però, ulleres, no respon a preguntes. No hi respon? Així perquè m'has arrossegat fins aquí. Sóc un barrufet molt ocupat. Hola, poca traça. T'he fet aquesta capseta d'embarrufadora perquè hi duguis la pedra. I ara parlem del meu futur. Poca traça, t'acabo de collir tot això. I per cert, què me'n dius del meu futur? Poca traça, amic de l'ànima, t'he fet el teu pastís preferit, el de barrufagers. Sí, el meu mirall preferit. El meu coixí més tou. Barrufeu un moment! Sisplau, com a representant oficial del poca traça... Què? Tinc unes quantes normes especials. Primer, totes les sol·licituds han de passar pel barrufet de les ulleres. Segon, tots els regals seran supervisats pel barrufet de les ulleres. I llaminer... M'agrada més canyella el pastís de barrufagers. I tercer...
S'acaben de saltar la tercera norma. Quin és el meu futur? Digue'm-el. Digue'm el meu primer. Barrufets! Deixeu estar aquesta pedra. Heu de fer llenya, heu de cuidar els camps, heu de fer la feina. Sí, gran barrufet. I no torneu fins que no estigui tot fet. Sí que hi falta canyella. Tu mateixa. Crida tant com vulguis. De pressa, barrufets! Hem de fer-hi alguna cosa! Però què? Demaneu amb poca traça. Sí, això mateix. Què diu la teva pedra, poca traça? Ostres, jo... Oh! Oh! Ei, ara mateix veig la barrufeta que torna a ser al poble sana i estalvia. Quin descans. No pateixis, barrufeta! Te'n sortiràs molt bé! Fins després, a reveure! Barrufets, no m'abandoneu! Ajudeu-me, sisplau! Si hi ha una cosa millor que les conserves en vinagre, és un barrufet a la vinagreta. Gargamel, com goses? Deixa'm anar! Ara mateix. Ara sí que ho tinc agre. Ah, espera't! Potser sí que tinc una sortida fet i fet. La barrufeta, que s'escapa! Torna aquí, microbi blau! Ai. Veniu, acosteu-vos, barrufets. Us he de comunicar una cosa important. Però primer, on és la barrufeta? Ah, en Gargamel l'ha agafada. Què? Però tornarà molt aviat, ho ha dit la pedra d'en poca traça. Que potser us heu barrufat l'enteniment? L'hem de salvar. De pressa, seguiu-me tots. Gran barrufet! Barrufeta? Ho veieu, gran barrufet? T'ha tornat com ha predit la pedra. Però no pas gràcies a vosaltres, barrufets. Això ja barrufa de taca d'oli. Poca traça, dona'm la pedra. Teniu, gran barrufet. I ara el que us volia dir, i no són pas bones notícies. Segons els meus càlculs, s'acosta una tempesta terrible de llevant. Jo m'he d'afanyar a anar fins als prats a recollir un pol en especial abans que comenci a ploure. Ulleres, tu i el poca traça arregleu-me la teulada. Sí, gran barrufet. Els altres ajudeu al pagès a fer la collita, o la tempesta ho farà tot malbé. Barrufeu una via. Sí, gran barrufet. A veure, ulleres, què faràs mentre dobo la teulada? La feina més pesada. T'aguantaré l'escala jo tot sol, ja ho veus. Renoi, ulleres, tu sí que ets un amic de debò. Sí, hi ha la meva pedra aquí. Hola, pedra. Ospa, ulleres, la meva pedra diu que ve bon temps. Bon temps? Així no plourà. Però si no ha de ploure, la teulada pot esperar i la collita també. Anem-ho a dir als altres i farem un berenar. Ja t'he dit que faria sol, barrufeta. La pedra del poca traça l'encerta sempre. Que faria sol, eh? Com en dius d'això? D'això, 4 gotes? Pel meu pastís. Sí, bon temps, ulleres? Moltes gràcies, ulleres. Però la pluja pararà, la pedra ho ha dit. Digue'ls-ho, poca traça. Poca traça, què fas que te'n vas? Estic quedant xop com un ànec, ulleres. A més, val més que anem a arreglar la teulada del gran barrufet. Ei, compte! Un monstre menja barrufet! Els meus barrufets estan en perill. Ostres, l'aigua de la pluja es deu haver barrejat amb els
els meus productes químics. L'única cosa que els pot salvar, sens dubte, és aquest pol·len fresc. Ara, barrufet pla! Aguanteu, barrufets meus! Amunt! Va! Ho veieu? Bon temps, com hem predit el Pocatraça i jo. Mira que us ho he dit, barrufets, que no us havíeu d'amoïnar per res. Però no m'heu escoltat. Com va dir una vegada un barrufet molt savi, Gran Barrufet! Calma, barrufets, que això us serveixi d'escarment. Està molt bé preocupar-se pel futur, però hem de viure el present. Em sembla que l'he feta bona amb la meva pedra, gran barrufet, però ara ja se n'ha anat per sempre. I bon vent. Gran Barrufet, des del principi que m'he malbarrufat d'aquella petita i ridícula pedra. Ho he dit al Pocatraça, però no, esclar. Sense pedra i tot, ja ho havia d'haver vist a venir, això.